será duro y esto será largo. D'aquí se sale és el títol de la cançó escrita i interpretada per interns i treballadors de la presó Mas d'Enric. Volen donar ànims als malalts, sanitaris, policies i tothom que està lluitat contra el Covid-19. Hi ha diferents iniciatives, com aquesta, amb un missatge d'esperança a les presons catalanes. És molt habitual sentir aquesta frase entre les persones internes de d'aquí se sale. I aquest és el missatge que volem enviar a l'exterior. Dos missatges que els interns volen fer arribar amb cartes, cartells, escultures, cançons. A les portes de Sant Jordi ens ensenyen l'heroi que lluita contra el coronavirus dins i fora les presons amb xeringa i mascareta. Gracias a por la Guardia Civil, la Nacional, los Mossos d'Esquadra, que Dios os ayude. Mucha fuerza por todo el mundo y quedes en casa. Un missatge d'esperança i de que algun dia puguem dir tots victòria i ho hem pogut superar. Un abrazo a tutti, espero que questo salirà tutto bene. Degut a l'estat d'alarma, cap pres no pot sortir de la presó ni tampoc rebre visites. Confinament dins del confinament. Jo el que vull expressar és que la gent s'adoni realment de lo que aquí també es viu, no? Estoy encantado de haber participado en este proyecto. Per tu, per mi, per tots, perquè ens en sortirem. Ho canten i ballen presos i treballadors, junts.